Hola, benvinguts de nou un dilluns més a l'espai de la entrevista. Avui tenim com a convidada una persona que s'estrena en aquest espai, s'estrena com a màxima representant de la ciutat d'Olivà, és la seva alcaldessa, Yolanda Balaguer, que hi, precisament ahir feia un mes que està al capdavant de l'Ajuntament d'Oliva. Benvinguda, Yolanda. Gràcies, molt, molt, molt bon dia Arriba a tots. Arriba vostè després d'un cap de setmana intens d'actualitat que heu tingut en Oliva, el Poefesta i l'homenatge a les falles a Vicente Pérez, i també l'Arrancàncer. Sí, sí, de fet, ha sigut un cap de setmana molt, eh, molt ocupat, però molt bonic al mateix temps, perquè un recital de poesia com la Poefe està en un en un ventall de, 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 poetes allí de, i d'artistes ha sigut eh, molt, eh, molt enriquidor i després el recital d'ahir també en, en homenatge a Vicente Pérez eh, també perquè eh, van estar diverses peces que, que l'Associació Artístic Musical d'Oliva van interpretar i una en concret també dedicada a ell específicament que es va, que es va encetar ahir, eh, eh, a ir eh, a, nivell mundial, o sigui que és, era, era primícia. I també la càncer que va ser pel matí, Eh, però sí, va ser un no parar, però també un disfrutar de, de tot, esta, de tot este, este derroche de talent i de cultura mm. que hem tingut en el polivalent d'Oliva, també. Vull Oliva d'activitat. Deia jo que feu un mes que és la nova alcaldessa de la ciutat. S'acostuma a dir que li diguin això d'alcaldessa? Eh, és, eh, encara estic fent la idea, mm. la veritat, de que quan, quan m'ho diuen és... Eh, com és la, la gent que conec i la, gent en la, que, en la que he treballat és, més se fa un poc estrany però al mateix temps és, és, no sé, és, és, molt, és molt bonico també el, el veure que representes al, al poble també allí on vas és, és molt d'orgull i jo sempre diré el mateix, amb molta honestetat i amb molta humilitat i amb molta responsabilitat, perquè el que em mou no és ambició, sinó devoció per al meu poble. S'haurà d'haver imaginat en algun moment quan vostè va decidir entrar en política que podria ser l'alcaldessa de la seva ciutat? La veritat és que així no tan directe, no. El que passa és que passes a formar part d'un grup polític en el que tenen les responsabilitats i les delegacions de les que comporta portar un poble. Eh, és una variant que està ahir, eh, no així perquè estava David al capdavant, i, però va ser una, una decisió consensuada per el, per el grup totalment democràticament i, i va ser eh, això un poquet també planificada quan a David se li va plantejar el ser director de l'Institut València d'Estadística eh, no, no va ser una cosa molt de repent, sinó que va estar prou també eh, pues això consensuada i estudiada per a que tot fora d'una manera el més ordenada possible. Hmm, Parlem de que David González se se anat forma, és el director, eh, el director de l'Institut València Estadística, però no ha deixat ser membre regidor del govern municipal. Encara continua vostè en ell, posant el traspàs de poders, com si diguem, continuar aquest dia a dia de que tots els projectes de la ciutat en marxa li continua explicant una miqueta com és es aquesta tasca. Sí, a veure, ens reunim, parlem i, i, i clar, n'hi ha, ha, moltes coses que, que cal consultar perquè eh, n'hi ha molts documents, eh, moltes firmes que, que, venen, que venen al meu... Al, al meu busó tots els dies i eh, n'hi ha algunes que, que sí que cal consultar. Algunes es consulten en, tant en el secretari com en els tècnics competents que m'envien els, els, documents com en, com en ell mateixa quan són temes també d'urbanisme perquè és la seva, la seva gestió també. Eh, ell no ha deixat la seva, la seva delegació com a, com a tal, com a regidor i eh, anirà a poc a poc pues, ja donant el pas per a, per a donar el trasllat, però ara per ara ell està ahí i, i, està, i és, és molt, de, molt de suport per a mi, sí. Hmm. Entenc que donarà continuïtat a tots aquests projectes que hi va, va, encetar. Sí, sí, per supost, per supost. Són diverses legislatures eh, anteriors de les que, les que van encetar tots aquests projectes, com el, eh, per exemple lo, lo que hi de, de la, el que n'hi ha del de centre polivalent, el centre polivalent, Eh, el centre olivense, perdona, eh també està el el que és el centre de salut en en Sant Francesc, en la zona de Sant Francesc. Eh també tenim eh pues doncs, de les de les infraestructures de dels accessos i de més que han anat eh a poc a poc en la llum. Eh, també n'hi ha un, uh, un projecte molt, eh, també molt, molt, ambiciós que és per a, per a la depuradora, per a l'aprofitament la, de les aigües terciàries. Això també és una gestió molt ingent que s'ha tingut que, que portar a terme durant, eh, durant diversos anys i que a poc a poc també anem donant-li forma. I, eh, com no, també està el retent de la policia, que estava molts anys també parat i que ara ha estat la segona, eh, la segona part d'eixes obres que s'han pogut portar endavant i, i diversos altres que, que seguim ahir i que intentem donar-los donar-los pas i donar-los i donar-los per, per que traguen la llum, sí. Mm, Parlàveu vostè d'aixòs projectes en concret en, centre, en el nou retent de la policia local i el centre de salut i el centre de salut que ve també de la mà de, de la conselleria de sanitat Mm, molt reivindicats sí i que per fi pareix que ja després de molts tràmits administratius arriba el seu moment. Sí, eh, tot, tot té la seva, tot cal la seva burocràcia i, la seva, i el seu procediment que és, és el que deu de regular eh, totes, tots aquests tràmits i totes aquestes gestions perquè cal tindre en compte sempre aquesta eh, llicència mitjambiental, aquesta correcta eh, implementació de del que, és, de lo que és un, un projecte per a el que és un centre de salut salut eh, i eh, hem, hem, intentat que tot eh, siga el calendari que estava establit i així és com intentarem també que es, que es complisca tot. Eh, també n'hi han altres, eh, si vols ja després ho diem, també n'hi han altres que iniciarem, com és, per exemple, pues, l'ampliació del centre de, de Sant Vicent, del centre social de Sant Vicent, i eh, el que són els dos centres també eh, per part de la Conselleria de Polítiques Inclusives eh, de Serveis Socials i que eh, també estem ja donant-los aquests primers passos per a que eh, a poc a poc vagin agarrant forma. Eh, pot ser en, en any i mig, eh, vegem ja a l'inici, eh, seria l'ideal i intentarem, eh, però finalitzats com a tal, eh, no crec que ja estiguen finalitzats, però bueno, estem ahir i intentarem donar-los tot, el, tot el tràmit i tota la gestió que faci falta per a que, per a que vagi endavant. Sí, ha sigut un important pas en aquest pas de la conselleria perquè en benestar social, és que Oliva s'hagi inclòs en aquest pla convivint, és una decisió important perquè forma té un centre que fins ara no tenia la ciutat. Sí, sí, ha, són moltes les famílies perquè varem enviar moltes moltes dades i molta informació per a formar part d'aquest pla convivint per que eh, en, la, bé, en, la, en, la, conselleria en, en, en Mònica Oltres tingueran en compte les poblacions que feia una, que hi havia eixa mancança. Eh, nosaltres tenim eh, un total de quasi 50 famílies que es desplacen per a centres de dia i per a, i per a altres eh, i altres que estan en zones residencials també, en, en àrees residencials, però que eh, varen recollir que eh, n'hi havia també eh, molta gent que nosaltres som, som conscients en, en serveis socials, que necesiten. Eixa, també eixa atenció perquè són, molts, són moltes les famílies que tenen els, els, els seus familiars en, en, en diversitat funcional que es tenen a casa i que això comporta tampoc que no puguem fer una conciliació familiar adequada ni una conciliació laboral. I el que pretenem en aquest centre de dia serà donar-los eixa, eixa, eixa atenció que cal per a facilitar-los la vida tant a, tant a la família com al, com els que, que estan afectats. Per perquè necessiten també un entorn que també els estimuli i els ajudi a, a desenvolupar-se fins a, a la independència que puguen adquirir segons el grau que tinguen de disfuncionalitat, però eh també varen pensar que, eh, bé, com estava este pla convivint, era, era precís que a Oliva se li, se le tinguera en compte, convivint eh, i, per supòs eh, supercompatible en tots els altres centres de dia. No vol dir que perquè centres de dia de Gandia o centres de dia de, de Potries o, o en l'Alqueria, eh, tots són compatibles i tots podem treballar junts, eh, perquè no n'hi ha, no hi ha que oblidar que són personetes que s'han criat des de molt menudes en aquest en entorn i en estos, i, eh, en estos educadors que ja formen part de la seva família i això cal continuar-ho. Estem parlant d'un centre de dia que ajudaria a les famílies pues, que ara per ara no tenen un lloc i, i podrien portar a seus, a seus familiars a, per a que tinguin aquest tipus d'atenció. De, Després també tindríem el, el CRIS, que és el, per a... Per a que és aquesta atenció per a, la, per a la malaltia man, mental i que eh, també feia molta falta a nivell comarcal eh, en, vàrem, quan, quan vàrem vindre de direcció d'infraestructures de serveis socials eh, vàrem veure diversos, les diverses ubicacions que podríem tindre per a aquests centres i un d'ells era eh, este en concret, eh, que està també en una zona de, de Sant Francesc, té molt bon accés, perquè eh, serà el futur també accés, eh, bé, si tenim l'accés sud de l'accés nord, si acas, a lo que és la zona de, dels polígonos i es veia com una, pues, com una ubicació ideal per a que les, les comarques colindans pogueren accedir a aquest tipus de, de centres. Eh, això no vol dir que no sigam treballant, pues, per exemple, en associacions com a SAEM, com a AFA, com eh, l'associació de, del Parkinson's, perquè aquestes associacions són molt necessàries, perquè les famílies eh, sempre necessiten aquest recolzament. Eh, N'hi ha una part inicial que és un diagnosi de lo que és aquesta diversitat, per exemple, aquesta malaltia, i després mm. cal també aquest recolzament humà, perquè la persona quan eh, li diagnostiquen a algun familiar o a ella mateixa, perquè en una, en una, quan, és, quan és pronta també te ho poden diagnosticar, eh, la persona es veu un poc eh, desemparà perquè sí, està molt bé tot el tot el tràmit eh des del punt de vista eh farmacològic, però també n'hi ha una part que un tractament que no és farmacològic, com pugui ser eh aquesta estimulació o aquesta fisioteràpia que poden oferir i fins i tot aquest suport psicològic eh, però bé, no vull que enfonsar-me més, més així perquè és que m'agrada molt l'àrea de serveis socials Es nota que he estat al capdavant sí, durant aquests dos anys d'aquesta sí. I com t'explicava a l'inici antes de començar l'entrevista és una àrea que he tingut que, que delegar perquè és molta la responsabilitat i, i n'hi ha que tindre en compte pues, que jo sóc una persona que és, fa dos anys que estic en política i eh, pues, experiència prèvia de, de lo que és esta, esta àrea d'alcaldia eh, no la tinc ni jo, però és que no la té ningú tampoc o sigui, mm. això ja la tenia a David i eh, cal dedicar-se en, en cos i ànima per a, per a poder abarcar tot el que comporta i alguna de les delegacions vaig tindre que, que deixar i, i delegar en algun dels meus companys i va ser benestar social eh, mm els projectes que tenim, a part d'aquests dos projectes, per supos, que són molt importants, també són un pla d'accessibilitat integral per a tota la població d'Oliva i un pla estratègic de vivenda en el que s'aborden dos, eh, dos de les problemàtiques pues, doncs, molt, eh, molt a destacar en, en Oliva, perquè la vivenda no és a soles d'Oliva, per supòs, però nosaltres eh, no tenim aquesta part de vivenda pública i hem estat eh, treballant durant aquests dos anys per a, per a veure com podíem, eh, com podíem donar aquesta solució a tota la gent, ja no perquè també són, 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 són factors econòmics els que entren en, en joc, però també són factors socials, perquè n'hi ha molta estigmatització eh, de a les minories ètniques en les que eh, eh, es veuen més difícil un lloguer, eh, ja no ni siquiera un lloguer social, sinó un lloguer, i eh, també perquè posen les qüestions laborals per en, eh, bueno, entren també en joc. si eres una, una immobiliària vols assegurar-te de que la persona va, va complir i va pagar -te. Es, això està clar. El que passa és que les, eh, a voltes tenen unes, una, uns baremos eh, molt alts i us baremos diferents segons eh, qui vaig a demanar aquest sí. lloguer. I és contra això també el que sempre quan hem tingut eh, reunions en, tant en conselleria com en, com en habitatge d'emergència de, de habitacional eh, sempre hem dit que és una, és una lluita en la que cal eh, ser molt, eh, molt insistents eixa regulació del lloguer eh, té, que, té que ser sí o sí eixos multipropietaris ja n'hi ha un decret de, de vivenda per a l'aprofitament de la vivenda els seus multipropietaris com poden ser entitats bancàries, com poden ser els fons d'inversió en el que tenen eh, pues, vivendes que es podrien eh, llogar a un lloguer social eh, mentre eh, estan, a lo millor estan a la venda o donar unes facilitats per a que aquestes famílies pogueren també tindre una vivenda digna que tenen tot el seu dret i eh, bé, a l'inici el, eh, és un tema també que, en el que hem insistit també molt al, al, mateix temps que portant el dia a dia i durant una pandèmia i, i per supost tots els temes que entren dins de, dins de serveis socials, no sols els recursos econòmics, sinó el que és aquesta atenció assistencial i aquesta atenció eh, per a cada cas, que, que són molts, moltes mm. les persones vulnerables que necessiten de l'ajuda de serveis socials i fins i també la gent eh, a voltes tenim una, unes circumstàncies en les que ens trobem un poc eh, des ubicats i necessitem aquest consell i nosaltres mm. oferim també aquesta assistència de psicològica, aquesta assistència de, de mediació, mediació mm. veïnal... Eh, però bé, jo és que no, no podria deixar de parlar de benestar social, però eh, ja el dic, és, una, és una, un tema també, el de, tant el de la vivenda com el de l'accessibilitat, que mm. sabíem que era eh, algo que tenien que agafar i, i, i tirar mm. a, a projecte i això és el que és el que estem fent ara per ara esta setmana tindrem una reunió en, en, en esta empresa que, que hem licitat eh, la contratació per a este pla estratègic i ja anirem eh, donant-li forma a veure quines són les línies d'actuació en el pla d'accessibilitat eh, també tenim, eh, tindrem una consulta ciutadana per a per que també participen, no, sol, no sols per les persones que tenen mobilitat reduïda, que són les principals eh, eh, protagonistes d'aquest pla, però també eh, tenim eh, mares en càrrecs, tenim gent gran, tenim... Mm. O sigui, no és, sol, és eh, només les persones amb mobilitat reduïda eh, molt... Eh, sí, molt òbvia, sinó també a tots en general, perquè eh, tenim un... Bé, tenim moltes assignatures pendents en, en Oliva, doncs, per exemple, manteniment de les voreres, eixos rebaixos, tot això s'ha de, de revisar, però és que, a més, ens agradaria també fer una, una xarxa de rutes accessibles. O sigui, tenim molt de litoral, tenim, el, tenim la platja, tenim la muntanya, tenim, eh, tenim la marxal juntant, juntant Pego, i tot això s'ha d'habilitar per a que tothom puga disfrutar-ho, tothom puga gaudir-ho, sempre dins de, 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 les limitacions que tenim de costes, de la, de la d'unar, però al mateix temps també tenim que ser conscients de que tenim que, tenim que obrir-ho, tenim que poder -ho poder gaudir nosaltres mateixa com a, com a olivers de, de tot, tot el que tenim al nostre abast eh, natural i, i, i que no necessita de, de grans inversions sinó d'una bona planificació i eh, n'hi han eh, també acollir-nos a tots els fons que, que puguem, en aquests fons Next Generation, per exemple, que la gent parla molt eh, Moratos tenim un pla de mobilitat urbana sostenible en la que intentarem també integrar eh, totes aquestes actuacions per que lligat tot en eixe, en eixe pla d'accessibilitat, mobilitat sostenible, es puga fer eh, d'oliva també un, un paratge que siga per a, per a poder gaudir. I no sols que pugues anar en, el, en, en, en un cotxe, sinó que també pugues anar eh, caminant sobre una tarima de, de madera en, en, varios, mm. en diverses zones. Eh, és que tenim eh, jo és que a mi jo, jo soc una enamorada del poble per <laughs> supost i tenim unes, tenim unes platges no sols és el que és la platja d'Oliva com a la platja d'Oliva que coneix tot el món sinó que després tenim eh, anant cap als càmpings cap a la part d'Alicant tenim, eh, tenim raptells, tenim unes zones també que són, són molt verges i, i, són, i tenen molta riquea també de, de, de i de i de espècies animals i que eh, ens agradaria també eh que això també es valorara més i conscienciar a la gent i és el que intentarem a través de de diversos projectes també que que posarem sobre la taula per a que per a que siga així, per a que es faci mm. una oliva eh, no només consumista i, i eh, no sé, des del punt de vista tan, tan, tan... Eh, sí, tindre el punt de vista econòmic, per supost, però és que eh, la gent, el turisme va canviant i també vol, un, una, també vol apreciar aquest tipus de, de naturalea. Tenim que facilitar-ho. I, eh, I bé, per aquesta part, aquests dos projectes mm. són els que van lligats... Eh, Eh, un poc perquè és, eh, és, tot és prou transversal, perquè és una, és una economia que tenim en, en oliva que estava més, eh, més de cara a lo que és la indústria de cítrics, però a poc a poc va canviant i, i ens tenim que, ens tenim que adaptar també eh, des, de, des de la crisi de, de, de la rejola fins a fins a ací sí, eh, sabem com ha anat eh, també variant el, el nostre turisme. Eh, per exemple, ara també després de la pandèmia en algun dels empresaris eh, turístics ens contaven que han tingut molta demanda de, eh, de vivenda vacacional per, també mm. per a treballar Eh, i, i la gent eh, busca, Sí, mm. i, i, i és això que també n'hi ha, que, ha que també eh, donar un poquet d'impuls a aquestes necessitats, a aquestes mm. demandes. I tot, combinat amb el, amb el comerç eh, local, que això també és l'altre... Sí, el comerç, meva... comerç que vostè, vostè dirigís, que sí. dirigia, dirigia abans de ser alcaldessa, ara s'ha quedat aquestes competències, perquè també hi ha que potenciar molt el comerç local. De fet, ara el pròxim dilluns serà el dia del comerç local, i s'haurà de la Generalitat, que estàvem l'altre dia en la presentació per part de, del conseller d'Economia, de Rafael Climent, també ha sigut un dels sectors més tocats per aquesta pandèmia. Sí, sí, clar. És, és que jo crec que era benestar social, bueno, salut també, per supòs, però entre benestar social i, i comerç, eh, comerç, si bé quan vaig iniciar la legislatura teníem una, un, un pla d'activació de, de, del comerç, teníem també, una, teníem també unes, unes iniciatives en les que volíem fer un, un centre comercial obert de lo que era el poble, perquè, mm. eh, doncs pel, pel que també el comentava antes, lo que són les, les rutes també eh, dins del comerç, eh, dins, de, dins del poble, eh, tots els comerços estan molt, dis, molt dissipats en, en, en ubicació, o sigui, no n'hi ha per exemple, tenim un eix que és el passeig, en el que és, és n'hi ha alguns ahir, després tenim el carrer Major, després tenim algunes zones en, en, en una punta i l'altra de, de, del poble, però eh, també intentàvem fer d'alguna manera el que, el que la gent, moure la gent, fer aquesta circulació natural dels comerços a altres, donar-los aquesta dinamització. I bé, va vindre la pandèmia i ens varem, i ens varem tindre que ser més, més proactius de cara a, a... perquè havien tancat la persiana tots els comerços que és eh, designats com a no essencials i són els que més eh, havien patit, perquè és d'alimentació poc d'alt o baix eh, també eh, estaven, estaven molt bé, sobretot les grans superfícies, ja ho sabem però els, els xicotes comerços d'alimentació que són els que podien obrir estos també han patit, per supòs, perquè el, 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 que és el, el temor a la gent així a, i ens, ens, ha afectat a tots, però eren necessitats bàsiques, aquestes es complien. Les que, les que no eren essencials són en les que es van envolcar en una primera etapa a través de, de també intentar donar-los aquesta formació digital. Varem encetar molt poquet a través de l'any passat. Eh, també varen fer aquests xecs, contem amb tu, una primera etapa, també va tindre molt bona, molt bona acollida Eh, intentem sempre, sempre que podem també albergar el, en el polivalent lo de les rebaixes d'ACO, de, de, ACO de l'Associació de Comerciants, eh, que són eh, pues una extensió de lo que és la delegació de comerç, perquè són molt actius, sempre, estan, eh, sempre tenen les campanyes molt, eh, molta, molta flor de peu per a, per, a que, per a que tots els comerços es beneficien, no sols ells, sinó tots, perquè el dinamitzar el sector del comerç eh, en, en en el reste de de comerços i eh ja en després de de la pandèmia ja barem agarrar unes unes altres unes altres línies de eh de xoc per a donar-los aquesta formació un poc més continuada, ara una campanya de digitalització que estem encara eh que estem encara formant los de cara a un marketplace que es diu, però és com una venda en línia mm -hmm. a nivell a nivell local eh, totalment gratuït. Ahir tinc que dir pues, que ha, ha estat un any molt eh, de tindre en compte totes les subvencions que venen, que tens que tramitar, que tens que... Eh, ja no sols per a comerç, que per a totes les àrees, però en comerç, sobretot, hi havia des de conselleria, la càmera, diputació, tots estem en per la digitalització mm. i, eh, clar, n'hi han comerços que, que sí que en seguida s'han mm. sí. adherit i demés, i n'hi ha uns altres que resisteixen perquè són un poc més tradicionals que no està, és compatible, o sigui, el tradicional en lo digital. El que volem és que es facin més competitius de cara a, a, a un futur en el que va a una, una evolució digital, eh, indudablement. I ara tenim la, segon, la segona fase d'aquests xecs com tu, en 100.000 euros que hem, que hem invertit per part de, de l'Ajuntament i la ciutadania pot adquirir un xec de 20 euros i eh, tindre un poder adquisitiu de 40 euros i animem a tothom a que, a que vagi i el reserve i el, i el gast en el comerç local perquè és la finalitat principal és, és, mm. és que incentivar aquesta economia circular d'invertir en el teu comerç local per a que el teu comerç local a, a la, mateixa temps també invertisca en, en el poble i en, també porta el mercat municipal també és un projecte que... que... subvencions que han rebut ara de millora per a condicionar ese, sí, ese mercat municipal, sí, també a important. De... Sí, perquè la, la conselleria ha estat sempre... Eh, té, té uns punts molt, eh, molt clars, que són el comerç local, el, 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 que són els mercats municipals, els mercats de, de venda no sedentària i també l'artesania. En artesania cal tindre la qualificació que per a, per a poder-se designar com a, com a artesà. Eixa també és una assignatura pendent que tenim en Oliva. Intentarem incentivar-ho incentivar, -ho, incentivar -ho més per a, per a que to, tots aquests artesans que tenim per ahir eh, que no s'han decidit a pegar aquest pas, el, el peguen perquè eh, també n'hi ha moltes ajudes per part de conselleria, conforme diem, però sí, en el mercat municipal ja estem a punt de, eh, de lo que és millorar aquestes instal·lacions. Eh, va molt a poc a poc perquè cal tindre també una, també estem pendents d'aquest estudi financer i d'aquest estudi comercial per a eh, fer un... Eh, per a, per a, per a analitzar millor quin mix comercial necessita aquest mercat municipal per a que també atraga a una població més jove, no sols a la, a la població que ja té fidelitzat, que és jove i és, i és més major, però també per a que eh, les noves generacions també tinguin el mercat municipal i, i apreciar eh, que d'aquest lloc va aixir el, el comerç. I, eh, i, i ahí intentarem també donar-li una forma que siga prou atractiva que els mateixos comerciants es senguen, eh, molt a gust el lloc on estan i augmentar eh, el que són les, les competències. Per exemple, ara estem a punt d'adquirir eh, aquesta extracció de fums. Eh, a, ja intentarem portar a terme també el que és la instal·lació perquè eh, les, les subvencions de conselleria era una millora de l'equipament i, eh, clar, tot equipament requereix una instal·lació i tot això també té que anar eh, coordinat. Eixa extracció de fums, per a no allargar un poquet més en, en el tema, el eh, que, lo que suposarà també és, a aquestes cafeteries el que puguen donar més servei de menjar calent, eh, perquè ara per ara eh, no poden fer, mm. tenen, pots, fer una tosta, però poc o més. I, de, i també fer-ho eh, molt sostenible, de manera que tu te'n pugues anar a comprar els figates a Miguel i anar a la cafeteria eh, de Bombones. I pugues allà mateix menjar-te'ls després. Sí, i dir-li, vull una etapa de... És, és un poquet, això, és la dinàmica que volem, que volem també. aquest comerç de proximitat i, a més, ahí, pues, en aquesta economia circular que comentava. Sí. Fe, feia, menció a molts projectes, alguns d'àmbit també, no només locals, autonòmics, però una qüestió més fàcil, eh, dirigir un ajuntament que no té deute, deute municipal, és més fàcil gestionar així? Eh, seguir seguint, eh, no tenim eixa, eixa, regla de, de despesa, sí, això ha facilitat a Montó, i també eh, una, una, hisenda, una hisenda sanejada, per supost, ajuda a Montó. El que passa és que eh, fins abans de la, de la pandèmia, eh, fins i tot tindre eixa, eixa hisenda sanejada no ens deixava poder... Eh, poder gastar de tot aquest estalvi que, estàvem, que, que, havíem, que havíem acumulat i que havíem aconseguit eh, a través de, de, de tot l'esforç de, tant de Ciutadans com de eh, la legislatura passada, tot el, el, el conjunt del grup municipal, eh, perquè eh, teníem aquesta regla de, de despesa. Ara, en la, en la pandèmia, ens varen alçar aquesta regla de despesa i hem pogut destinar eh, diners del, del remanent per a invertir en millores en el poble. No és simplement el gastar per gastar perquè es tenen diners, sinó en uh, invertir, en, en millorar, eh, per exemple, lo que són, eh, tot el que són eh, els accessos, tot el que són les, les voreres, el manteniment, també, i, també eh, insistirem en eixa, en eixa neteja viària, en eixa oferta també que n'hi ha en el, en el poliesportiu, enllaçant un poc, com deia també, en aquesta ampliació del centre social de, de Sant Vicent, perquè és molta la ciutadania que necessita de, de l'atenció. S'ha incrementat també el, el personal d'assistència primària bàsica i també requereixen més, més espai, més, més oficines també per a, per a atendre. Eh, també en parcs i jardins, eh, també tenim en, en la zona, de, en, en l'àrea d'agricultura, també uns projectes molt xulos que són uns horts socials, uns horts urbans, en el que es pretén que a través de l'agricultura la, ecològica també també eh, a aquesta joventut per a que, per a que també li, li atraga més el, te, el, el, tema de, de, de poder eh, de poder cultivar en el seu hort i de més i donar aquest estibonet un poquet més a l'agricultura. Eh, tenim també en, en el tema de, de modernització de l'administració local. Eh, és eh, incessant tots de tots els projectes que, que hem anat, eh, que hem anat eh, implementant i que estem ahí eh, donant-los eh, donant cabuda per a aquests eh, 5 milions i pico. Tenim que tindre en compte també que tots aquests projectes eh, requereixen un procediment i també tenim uns departaments que necessiten també un, una, una capacitat per a, per a poder-los durar eh, dur a terme, perquè el, si el dia a dia ja els ocupa un tot, aquests projectes és, és una gestió afegida. El que hem intentat també és... Eh, tindre eh, molt, de record, molt de recolzament en, en, en empreses també que són eh, més, més especialitzades en, en el tema per a agilitzar esta, esta gestió. Però, bueno, a poc a poc anirem no, no traient les coses, sí. Mm. En centre en política hem vist un canvi de socis de govern del Partit Socialista en el dia de la investidura de David González. Anna Morell va ser crítica en, en aquest pacte, encara que s'havia acabat de ratificar per les discrepàncies que tenia en David González, però que ella donava eh, prioritat a la, a, per el bé de la ciutat d'Oliva. Però en aquest cas sí que van veure com la seva companya de govern, com Anna Morell, el dia de la seva investidura, Mm, recolzava molt la seva tasca i sobretot destacava molt que n'hi havia dos dones al capdavant del govern d'Oliva. Quina és la seva, la seva relació? La nostra relació és molt saludable perquè parlem de tots els projectes que són comuns, són conscients de que tot el que siga bo per al poble és, és per el que tenim que lluitar. Eh, sí que n'hi ha uns projectes, per exemple, eh, que per part de compromís eh, per a nosaltres és, és, és molt eh, prioritari, per exemple, aquest patrimoni històric, el que és el, el continuar en eixa, en eixa línia. Eh, per part d'Anna Morell era un poc més també de cara a lo que era Esparcs i Jardins, els es espais públics. Eh, hagut una combinació, però som conscients de que tot el que siga per bo per, a, per al poble es deu de portar endavant eh, i on reunisquen ella i parlem de, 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 moltes, eh, de moltes gestions perquè eh, sempre cal eixa col·laboració eh, totes les gestions són transversals eh, les, les, estos dos centres també eh, algun d'ells està pendent d'una permuta, ella porta patrimoni eh, no és eh, intentem que tot es porti el més, eh, el més àgil possible per a poder-ho per a poder ho tirar endavant i eh, i sí, entre, entre tots els delegats i i totes les i tots els regidors anem intentant eh portar tot endavant. Està clar que discrepàncies n'hi han, perquè discrepàncies sempre en tenen que haver, n'hi han, hasta en un matrimoni i, i intentem mm. sempre eh solventar-les, però en el diàleg i en el consens sempre intentarem que que el bé del poble prime sobre sobre qualsevol interès polític. Pues ho veurem al llarg de lo... Estos dos que queden de legislatura, vostè també serà candidata de cara als pròxims eleccions municipals, així era una de les qüestions que van posar sobre la taula quan vostè va a decidir l'alcaldia. Gràcies, Yolanda, parlarem molt d'aquests dos anys. Gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Pues això seran les paraules de la nova alcaldessa d'Oliva, de, de, Oliva, de Yolanda Balaguer, en qui diem, parlarem molt de tots aquests projectes i anirem desgranant aquests pròxims 24 mesos. Moltes gràcies i fins dilluns que ve.